aniran a càrrec de Vidal Aragonés, professor de Dret del Treball a la Universitat Autònoma de Barcelona, advocat del col·lectiu Ronda des de fa 15 anys, participa des de l'adolescència en moviments socials, és regidor d'Alternativa d'Esquerres de Cornellà i número 3 per Barcelona. Bon vespre, estibadors i estibadores del Port de Tarragona, que vau demostrar que es pot guanyar el Partit Popular lluitant, lluitant i lluitant. Bon vespre a les Kellys d'aquí, de les Terres de Tarragona, que demostreu que més enllà de la precarietat sempre es pot lluitar i sempre s'ha de lluitar. I bon vespre als treballadors del metall, de Consaente, d'Ente Service, que porteu més d'una dècada sense renunciar lluitant, sempre lluitant, mai pactant per les engrunes i conquerint drets com heu fet les darreres dues setmanes guanyant diferents lluites i diferents sentències judicials. Ho sento, però no li desitjaré bon vespre al senyor Albiol, ho sento. Nosaltres intentem ser educats i educades, però sobretot no som hipòcrites. Però això sí, volem respondre a una afirmació que ha fet ara mateix fa una estona, fa uns minuts, on diu que no puede ser que el partido del 155 quede por detrás de la CUP. Miri, senyor Albiol, això ho decideix el poble de Catalunya. Però li diem més. A nosaltres, com a CUP Crida Constituent, no ens preocupa massa si som una força política que queda per davant o per darrere del Partit Popular. El que autènticament ens preocupa és que el poble de Catalunya sigui capaç d'acabar amb allò que significa l'article 155. Ens diuen que alguns són molt pesats perquè parlem sempre de classe treballadora. Doncs sí. Continuarem sent pesats, pesades, tossuts i tossudes. De classe treballadora, perquè quan veiem les mobilitzacions dels darrers dos anys, aquests 2,5 milions de persones, qui són? Tenim una burgesia al Principat de Catalunya de 2,5 milions de persones? Doncs evidentment no. Aquests 2,5 milions de persones i més són les classes populars, la classe treballadora i els professionals. Això sí, des de la CUP Crida Constituent volem ser molt honestos, volem ser molt sincers i també tenim molt clar que no tota la classe treballadora encara s'ha incorporat al procés d'emancipació nacional. Entre altres coses perquè si s'hagués incorporat tota la classe treballadora catalana, del que estaríem discutint és de república socialista o de república amb socialisme, no pas no tan sols de república. I som conscients que una part de la classe treballadora d'aquest país, sobretot amb orígens a l'estat espanyol, doncs vol continuar pertanyent a l'estat espanyol. Nosaltres diem que evidentment això és legítim, però una cosa és que això sigui legítim, però no canvia la realitat objectiva. I la realitat objectiva és que més enllà que no sentis l'opressió nacional, aquest poble viu una realitat d'opressió nacional. I també diem, hi ha una part important de la classe treballadora d'aquest país que no és sent interpel·lada ni per la República Catalana ni per la monarquia borbònica, perquè les seves preguntes, els seus dubtes, estan en un altre terreny. Estan en el terreny de pensar com s'arriba a final de mes, com pot escalfar casa seva o com pot omplir la nevera. I evidentment, per nosaltres aquesta és la nostra gent i aquesta és la gent per la qual volem construir república. I la nostra centralitat, no ens cansarem de dir en aquesta campanya electoral, passa per implementació de la república, construcció de la república, ja, no per d'aquí a 2 anys, a 20, a 200, a uns altres 300 de no emancipació nacional, ja, però també diem al mateix nivell, i no és separable, decrets de la dignitat. Decrets de la dignitat són propostes polítiques concretes de les quals la resta de partits polítics veieu que no estan parlant. I com a CUP Crida Constituent fem propostes polítiques concretes per sortir el nostre poble de la crisi en la que viu quotidianament des d'un punt de vista material. Primera de les propostes que fem, gestió pública dels serveis públics. No pot ser que en plena situació encara de crisi econòmica aquelles empreses
a més bona part de les mateixes que ja diuen que em boicotegen la República Catalana, tinguin beneficis multimilionaris i nosaltres, les classes populars, no tinguem garantits els serveis públics de qualitat. Nosaltres diem internalitzem i amb aquesta internalització donem millor servei i a banda amb tot el que ens estalviem de despeses, no hi ha que pagar IVA, no hi ha que pagar marge empresarial, ho posem per generar ocupació. Per tant, una mesura que actuaria no únicament sobre els serveis públics, sinó també sobre la generació d'ocupació. Per cert, li tornem a preguntar a Esquerra Republicana i als comuns, esteu disposats i disposades a una única xarxa pública d'ensenyament i de sanitat? Sisplau, contesteu. Portem una setmana preguntant. Aquells que tant ens interpel·leu de que no parlem de qüestió social, contesteu. També diem expropiació dels pisos buits de la gran banca o de la banca, no hi ha banca petita a dia d'avui. I expropiació en termes de legalitat. I termes de legalitat el que significa és que anem a veure què els hem de pagar. I ja han fet els números. Amb els nostres impostos es va rescatar la banca i per tant amb aquests números el que diem, senyors i senyores de la banca, el que els correspon per l'expropiació és zero. I ja els hem avançat. I amb aquest parc d'habitatge el que farem és posar-lo a disposició del lloguer, que no superarà mai el 30% del salari mitjà d'un treballador o una treballadora, i això actuarà també sobre el conjunt del mercat del lloguer. Dient també nou codi del treball, nou codi del treball que fixi l'estabilitat laboral a la centralitat. Dient també fiscalitat justa. I mireu, la fiscalitat justa pot ser tan senzilla com la següent màxima. Els que més tenen, que més paguin, els que menys tenen, que menys pagui. No pot ser que la càrrega fiscal la tinguin les classes treballadores i que empreses amb beneficis multimilionaris no tinguin pràcticament càrrega fiscal. Per cert, també li diem a Esquerra Republicana, ara que no formeu part d'una candidatura conjunta amb el PDeCAT, d'una manera clara, ara sí que serà possible els que ho van plantejar en la negociació de pressupostos, una fiscalitat justa, sisplau, contesteu. També diem d'una manera concreta, pla de xoc contra la violència de gènere, d'una manera transversal, en tota l'administració i en totes les polítiques, defensa del medi ambient, d'una manera clara, no hi ha vida sota el capitalisme i no hi ha vida si no ens preocupem per garantir la terra. I si tot això encara no garantís el sortir de les situacions de pobresa que viu bona part del poble de Catalunya, renda garantida als iguals. La renda garantida que es va aprovar al Parlament del Principat no és una solució suficient. Hi ha qui ens diu, això de la independència el que suposa és que separem i dividim a la classe treballadora. Els hi diem dues coses molt clares. La primera, nosaltres continuem i som igual d'internacionalistes amb els treballadors i les treballadores de Portugal o de França que tenen un estat. Per tant, que es pugui constituir un estat no ens separa del poble treballador. Però a la vegada els diem una altra cosa que és fonamental. Allò que ens uneix amb la classe treballadora dels pobles sota la jurisdicció espanyola no és la bandera rojigualda, és la classe. El fet de ser classe treballadora, el fet de tenir-nos que guanyar la vida treballant, el fet de ser explotats i explotades, i no una bandera rojigualda, monàrquica, hereda de dictadures com va ser el franquisme. També diem, no hi ha alliberament nacional sense alliberament social, però en l'actual conjuntura tampoc hi ha alliberament social si no hi ha alliberament nacional. Dins de l'estat espanyol en l'actual moment i sota les polítiques de la Troika no són possibles polítiques socials reals. L'únic que podríem fer és anar a veure què ens dona el sistema, però a veure les engrunes del sistema, a repartir les engrunes del sistema. I nosaltres no ens cansarem de repetir. Nosaltres no venim a gestionar les engrunes del sistema, venim a fer engrunes el sistema. Per això li diem, i vaig acabant, qui més interessa de tenir en aquesta República Catalana és la classe treballadora. Fa 25 anys es deien que la història s'havia acabat. Fukuyama insistia en aquella idea tan,
cansina de la història s'ha acabat, no hi ha lluita de classes, i a partir d'ara llibertat i creixement i prosperitat. Els darrers 25 anys ha estat exactament el contrari. Guerres, opressió i pobresa. Això sí, hem de fer una reflexió dels i les que estem aquí. Hi ha algunes coses que únicament depenen de nosaltres mateixos i de nosaltres mateixes. L'estat espanyol ens pot privar de llibertat, ho estem veient. El capitalisme ens priva de vida digna i el patriarcat ens priva d'igualtat, però únicament depèn de nosaltres mateixos i de nosaltres mateixes la capacitat de lluitar, la capacitat d'estimar i la capacitat d'acabar amb el capitalisme i construir una altra societat. Visca la República i visca la classe treballadora.